3 i. Va bé? Vale. 1, 2, 3 i. Però quin goig. Albert, com estem? Encantat. Ismael, com estem? Molt bé, molt bé. Molt contents que ens hàgiu rebut en el vostre assaig, perquè, escolteu, no sé quants concerts teniu programats, fer servir l'expressió aquella entre pitos i flautes per a aquestes festes de Nadal, però, aviam, n'hi ha un de transcendent, amb pes, que crec que hi haurà molta gent, perquè em sembla que teniu dades ja de quanta gent ha comprat entrada, etc, que serà en el Cercle Esport, concert de Sant Esteve l'endemà, el dia 27. Qui m'ho explica, això? Va, Albert, va, comença. Mira, t'explico. Aquest concert el fem cada any ja fa anys que el fem, que D'un i dos anys que fa ja. per Sant Esteve, el dia 26. Però, mira, ha passat el següent, el concert del Casino Esport, l'Àngel, que és un entranyable per nosaltres i ens ajuda amb tot, i la veritat que és una persona excel·lent, ens va dir, ostres, és que el 24, 25, 26, arribaré molt justet. Arribaré molt justet. Però escolta'm, fem el 27, que és un dissabte, i resulta que a molta gent els ha anat millor el 27 que el 26. Home, és veritat que el 26, com pels catalans, és una data molt assenyalada, i ens entaulem també... El 26 amb una família, a vegades el 26 amb una altra família, i molta gent, Albert, que bé, que el 27. Que el 27, i com que és dissabte aquest any, doncs ho hem fet el 27. Fantàstic. Per tant, Ismael, el 27, concert de Sant Esteve en el Cercle Esport. A les 7 de la tarda. Repertori absolutament nadalenc? No. No. I posarem coses nadalenques, evidentment. Tenim algun artista invitat, que potser sí que cantarà alguna Nadala. I això fem una mica sorpresa, no? Sí, ja ho posa, concert Combo Casino amb sorpreses. Amb sorpresa. La sorpresa no és la presència d'en Xavi Jiménez, no. No és això la sorpresa. Ja ens agradaria, Molt bé, ja li demanarem, perquè té l'agenda molt atapeïda, molt bé. I llavors, hi haurà una mica de tot, doncs. Sí, el repertori que farem és el que fem sempre normalment, el que passa que aquesta vegada hi posem coses noves, perquè, esclar, el que no podem és repetir-nos massa amb el repertori, i incorporarem bastants temes, tant tocats com cantats, nous. Sí, nous. Temes que no hem fet allà, perquè considerem que sí, la gent ens aprecia molt, però clar, si pots variar i pots fer temes que no els han sentit, els hi fa moltes sorpreses. Molt bé, això serà el Combo del Casino. Sí. Però això serà la cirereta final, perquè 7 dies abans, just una setmana abans, el dia 20, teniu data marcada en el calendari per un concert al Cafè del Casino, sí o sí. I concert vermut. Concert vermut, no sé què és més important, si el costat concert o el costat vermut. Si és vermut de les manejes, collonut. Escolta, molt bé. I com serà aquest? Aquest serà més estàndards de jazz, perquè hi ha més jovent, no serà tan, diguem, comercial, per dir-ho d'una manera, no? També fem alguna cosa nadalenca, però seran més temes... Fan el vermut, parlen entre ells, i tampoc és allò tan concert, silenci que toquen, no? Toqueu com a acompanyament. S'ha de dir que el dia que vam tocar aquí, que vam tocar en allò, hi havia molt de silenci. Però nosaltres ja esperem que sigui més informal. Llavors fem més estàndards de jazz, saps? Fem bandes sonores, tenim molt de repertori, i anem per aquest camí. Serà diferent del 27. Tinc una pregunta molt important i molt interessant a fer. El vermut és per la clientela o també pels músics? No, el vermut és per tothom. Per tothom. Ui, llavors no sabem el resultat. I una cosa, el propietari, que és en Pep, que el coneixes, ens va dir, escolta, a més, ens paga, vull dir, bé, és una persona que... Ens diu, teniu el dinar pagat i el vermut pagat. Després ens quedem a dinar. Això no pot fallar, Això no pot fallar. Molt bé, això serà, per tant, el dia 20. Cal reservar o és simplement presentar-se allà el dia... Ell no fa reserves, I a quina hora ho fem? A les 12. A les 12, a migdia, sí, a les 12. 12, a les 12 a migdia. Perfecte. Però és que abans, 4 dies abans, és a dir, ja, com qui diu, els combos del casino de l'Escola de Música... Sí, l'Escola de Música fa el concert extraordinari de Nadal, com cada any, que ja portem una tira d'anys també fent-ho, al Teatre Jardí.
I allà es veurà una mica tot el planter de l'escola. Molt interessant aquest concert, molt maco. Ell ho ha fet molts anys, és molt bonic, perquè s'omple el teatre, de gent d'alumnes, de pares i de gent que venen a sentir, perquè la veritat que hi ha un elenc de professors fabulós, jo no hi soc, però sé que ja la funciona molt i molt bé tot, i jo soc molt del casino, porto la sang al casino, ja de petitet vaig entrar al casino amb la senyora Camila, i el casino per mi és a casa meva. Al final us acabarà fent pena deixar aquest casino del carrer Poeta Marquina, que ens deia l'Ismael abans que comencéssim a gravar, diu, és que el primeríssim dia que vam aterrar en aquest edifici com a casino provisional era l'endemà mateix que se n'haguessin anat els jutges. Diu, fins i tot hi havia pistoles, ganivets. Sí, els despatxos, tot. Sí. Una mica de por, Veníem d'allà de l'escola... De les monges, de Sant Vicenç de Paül. Sant Vicenç de Paül, que també és històric. Allà va anar el meu mare a estudiar. Sant Vicenç de Paül va ser una transició, perquè teníem que anar a algun puesto. Llavors va haver la sort que aquí es va traslladar i vam venir aquí. La gent troba molt a faltar allò de Sant Vicenç de Paül, perquè aquests dies fem una secció que ensenyem una foto antiga de la col·lecció de fotos de l'Antoni Carbonell, i en Xavi Busquets va fer la mateixa foto des del mateix angle. L'he vist. I la de Sant Vicenç de Paül ha arrencat alguna llàgrima a més d'una persona, perquè molta gent... Espera, que el micro... Tinc que parlar amb l'Antoni perquè, ja ho sabia, aquesta faceta, però som molt amics amb l'Antoni Carbonell, perquè jo ja, quan ell jugava a l'Espanyol, ja anava a veure, a Sarrià, però li diré, nano, és que està molt bé el que està bé. Perquè veus l'abans i després del Sant Vicenç de Paül, que nosaltres amb les monges, allà ens hi anàvem, jo estava una mica esbrat, aquella va dir una monja que em deia, nano, què fas? Perquè totes les monges que hi eren... Vam estar bé, també. Vam estar molt bé. Sí, vam estar bé. I aquesta foto que dius tu de l'abans i després, que n'hi ha vàries, de l'Antoni Carbonell, és una col·lecció meravellosa. Doncs sabeu de qui va ser la idea? Vine, passi, que veurà el piset. Va ser d'ell. Vine, hombre, però quina sorpresa, però quina il·lusió. Xavi Jiménez, l'inesperat. Passava per aquí, no? Sí, passava per aquí. Posa't al costat de l'Albert. Mira, va, guapo. Posa't al costat de l'Albert. Explica'ns això, va. No, doncs, el de Sant Vicenç de Paül jo he vist que ha provocat molta enyorança en molta gent, perquè, vulguem o no, molta gent havia anat a l'escola, o hi havia fet la primera comunió, o vivia al voltant, i realment era un lloc... Jo, per exemple, hi havia fet per bolets, un any per bolets. L'Antonio Carbonell havia jugat a futbol, jugava a futbol allà en el pati. Ah, imagina't. Doncs la idea va ser d'aquest senyor... A part del Col·legi del Paül, han sortit molt interessants, la gent diferents. I hi ha properament una sorpresa, una fotografia del 1900 i alguna cosa, no? Sí, 1906, crec que és. La Rambla amb uns éssers que s'hi passegen a quatre potes. Hòstia. Això ja ho veurem. Us imagineu ara un ramat travessant la Rambla, que no? No. Doncs fa uns anys... Imagina't. Bastants. Sí. Però fa molta gràcia. I l'Antoni Carbonell té una foto, que és el mèrit. Perquè, clar, jo ho sabia, la faceta aquesta, no la sabia. Però és una persona molt endreçada, i que tota la seva vida, pel que ens va explicar el dia que la va entrevistar, Xavi, ha anat guardant i col·leccionant. A part dels que tenim una edat, que ens recordem de moltes coses, la gent jove, esclar, ara quan veu la foto actual, si no sabia ni on és. Hi ha fotos que nosaltres encara ens recordem d'antigues. Sí, però n'hi ha que no. L'edifici aquest sí que encara hi és. Exactament. Però està molt bé, l'Antoni, ja el felicitarem. Molt bé. Per tant, recordem, tornem al tema, perquè clar, en Xavi Jiménez ens ho destarota tot. Aquí estàvem parlant de Nadal, de música i tal. No, jo no t'he cridat, tu t'has presentat aquí. Home, i tant. Per tant, 27 en el Cercle Esport. Al Combo Casino, a les 7 de la tarda. El dia 20 en el Cafè del Casino a les 12 del migdia. I el dia 16 en el Teatre Municipal del Jardí. A 7:45. L'Escola de Música del Casino, tots els seus nanos en allà. I per tant, si hi ha tants nanos, hi haurà centenars de pares, mares, àvies, tietes. I combos de marinada. Sí. Va, acabem amb alguna coseta així. Vosaltres que grateu això molt bé. De les sorpreses i participa un cantant que a vegades actua amb vosaltres? No, però hi ha una cantanta que ho fa molt i molt bé i una altra cantanta
que fa encara més bé, i un altre que fa un gag musical que és molt divertit, que són sorpreses. Doncs no els facis parlar més. Tu i jo desapareixem del mapa. Va, sortim del plano i els deixem amb aquests senyors, amb l'Albert Monjó i amb l'Ismael Sunyer, tocant, assajant una mica, perquè recordeu, venen concerts de Nadal fantàstics per a aquestes festes a Figueres. Senyors, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Va, gent les veus. 1, 2, 1, 2...